todos nos gustaría estar lejos de este lugar. Pero este es nuestro trabajo. Y es lo que somos. Vivir por nada. O morir por algo. És l'estil inconfusible que identifica un personatge mític del cine, el soldat John Rambo, torna a les pantalles. Laura Grande, bon dia. Bon dia, Empar. Així és, avui Sylvester Stallone ha estat a Madrid. No li importa que el critiquen per violent o sanguinari. Diu que la realitat és sempre més crua que la pantalla. John Rambo torna al cine per quarta vegada. Amb esta pel·lícula, Sylvester Stallone diu adeu a este personatge que ja forma part d'una època. Llevas la guerra en la sangre. Matar es tan fácil como respirar. Vivir por nada o morir por algo. Lapidari com és habitual i més brutal que mai. No podia ser d'altra manera. Rambo torna i ho fa així al Santiago Bernabéu. En esta nova entrega, John Rambo, de nou, un festival de membres amputats i de violència. Volien que arribara en helicòpter, però l'actor, que ja ha complit els 61 anys, ha preferit passejar per l'herba. Esta és la quarta i última entrega de Rambo. L'exboina verda viu retirat en la selva. Es dedica a caçar serps tranquil·lament fins que un grup de missioners el contracten perquè els porte a Birmània. A partir d'ací, ni un pla sense pólvora o sang, tant se val. War is the most violent thing on the planet. La guerra és la cosa més violenta del planeta i crec que és important mostrar-la com és. Sé que seré criticat, però si em critiquen per dir la veritat, no m'importa. La pel·lícula s'estrena este divendres. Javier Bardem ja carona l'Oscar. Després de guanyar el Globus d'Or, esta matinada ha afegit un altre guardó a la seva llista. El Sindicat d'Actors dels Estats Units ha premiat la seva interpretació d'un psicòpata en la pel·lícula No es país para viejos. La cita amb l'estatueta daurada, si la vaga de guionistes ho permet, és el pròxim 24 de febrer. And the actor goes to Javier Bardem. No s'endurà Bardem l'estima del públic que vaig a veure No es país para viejos, però el seu paper de psicòpata l'ha convertit en un acumulador de premis. Millor actor de repartiment segons els crítics de Nova York, Globus d'Or i ara el guardó del Sindicat d'Actors dels Estats Units. Un reconeixement que fa goig quan són 100.000 companys de professió els que voten. Els meus iaios van ser actors quan ser actor no estava ben vist, perquè se'ls considerava homosexuals o prostitutes. Així que hem recorregut un llarg camí per estar ací, i això és una cosa que els actors hem d'agrair a nosaltres mateixos. Tommy Lee Jones i Casey Affleck com a competidors, però l'actor s'ha endut el guardó esta matinada a Los Angeles. Ha sigut l'única treva en la vaga de guionistes. I si Bardem és reincident, també el Globus d'Or. A millor actor i actriu han obtingut el premi del sindicat. Julie Christie per Lejos de ella i Daniel Day-Lewis per Pozos de Ambición. Ara una altra estàtua en miniatura, la dels Òscar, sembla per a Bardem cada volta més pròxima. El ritme de samba a Rio de Janeiro i les màscares a Venècia, dos símbols que ens anuncien que el Carnestoltes està ací. Als carrers d'estes dues ciutats l'activitat ja ha començat. Una mateixa celebració i dos formes per a fer-ho. Arranca la festa pagana convertida en un gran espectacle. Sí, és el Sambòdrom de Rio de Janeiro i no ha començat el Carnestoltes. Això que veuen són només els assajos. A ritme de samba, les 12 principals escoles brasileres posen a punt els seus shows. Cossos mig nuets i entregats a la faena, acompanyats per molta música. El dia 2 comença la festa més gran del món, però als carrers plens de gom a gom i de turistes ja calfen motors, supervisant-los el Crit Redemptor. De la mateixa manera ho fa la plaça de Sant Marc. A l'altre costat del món, a Venècia, no hi ha samba. A la ciutat dels canals el color el posen les màscares. Entre disfressa i disfressa, cau del campanil el raper nord-americà Coolio. És un renovat àngel volador, fins ara un paper reservat a les dones. Ja siga colp de samba o ritmes medievals, la màgia del Carnestoltes arranca.
I avui la proposta gastronòmica arriba farcida amb tòfones. És sens dubte el fong més preuat a la cuina. La seva olor forta i el seu sabor inconfusible la fan lluir a la taula. I per aquestes dates, molts restaurants ofereixen als clients la possibilitat de conèixer-la gràcies a menús especials. Nosaltres es proposem degustar-ne un apte per als paladars més exigents. A la cuina tenim la matèria primera i la protagonista indiscutible de la taula, la tòfona. Les possibilitats són infinites i el resultat un plaer per als sentits, però millor anar per parts. La trufa tiene la peculiaridad de que al ser un tubérculo, normalmente cada ingrediente de cada plato tiene un sabor distinto con la trufa. És el fong més exquisit i avui de primera atorga el seu sabor inconfusible al consomé de pularda amb mandonguilles trufades. Els bolets, l'ou, el foie i les creïlles són algunes de les millors companyes de la tòfona. Vamos a hacer el segundo plato, que es una milhoja de patata confitada con trufa, foie de pato y un queso de cabra de Balanchares. Pues vamos a hacer el tercer plato, que es un solomillo de cerdo ibérico, con un chutney de cebolla roja y mango y trufa. Més que un menú, la taula avui ens ofereix la possibilitat de disfrutar d'una autèntica experiència gastronòmica. Acabem amb la troballa del que molts anomenen el Sant Grial de la fotografia. Es tracta d'unes instantànies inèdites de la Guerra Civil Espanyola d'un dels grans fotògrafs de la història, Robert Capa. 3 maletes amb 127 rotllos que estaven perdudes des de fa 68 anys han aparegut a Mèxic. Tot i que encara no s'han trobat, els negatius més buscats són els del rotllo en què Robert Capa va immortalitzar el milicià mort en la Guerra Civil. Si apareix, es podria saber si esta famosa fotografia va ser preparada o no.